en este miraclet, un ase ho fa quasi tot. Sabeu, senyors i senyores, què vol dir ase? Perdó, jo tingui que preguntar-ho al meu iaio, que entre tots els que lui la grassajaven, ningú havia oït tal nom. I el meu iaio va explicar, i així el vaig aprendre jo, que un ase vol dir un asno, diguem, un burro, amb perdó. Asno o burro és castellà, i ase és valencià del por. Sant Vicent muntava un ase quan anava per lo món, i en este miraclet l'ase pot dir-se que pinta molt. No sé si el que avui va així és de carn o de cartró, però puc assegurar-vos que és el principal actor. I siga com siga l'ase, de nou demane perdó, serà, senyores i senyors, el que ara vos oferiu amb plena dedicació. Els xiquets i les xiquetes de l'altar de Ribarroja agraïm-vos l'atenció. Donem una volta al pati. La volta el vaig a donar, però serà de campana, abusant més que abusant. Jo suant tot el trajecte i tu ben escarxofada. Cadascú en el seu paper. Els dos hem de treballar. Pues ara et toca a tu. Ansa, li hem arribat. Ves i crida el ferrador. Che, s'ha de dir menescal. No, que el menescal soc jo. Ei, i tu sou menestral. Mira, si ho feu tan difícil, me'n torni a casa i en pau. No has estudiat tan pas. No tingues de simular. Recorda que el que cura malalties animals seguirà el ric menestral, mentre que el menestral és aquell que professa un art mecànic. Jo sóc d'ofici, una simple obrera manual. És dir, quedar d'un i punt. En l'escala laboral, meritori d'aprenent tirant a mitjà pirant. I en això de la mecànica, respectar, has de calibrar. Que als segles XIV o XV encara no s'havia inventat. Te'n passes tant de folló que fins de temps t'has passat. Un art mecànic vol dir un ofici manual. I canviem ja de conversa perquè allò que està ben clar és que no et saps el paper. Com l'idioma no el saps. I en tal de no estudiar-te'l, el parles tal com te naix. I fer-ho bé o malament és cosa que et dona igual. Per a mi, l'intenció és prou. Che, com tots, no està prou clar. Jo dic, lo millor del món, València. La segona valenciana. Un darrer erronament. Vaig a fer-te una pregunta. Tu no et lleves petines perquè sea la vols anar? No et cuides de la roba perquè et veguen mudada? No et comportes com Déu mana per si t'estan observant? Per què en allò del llenguatge has de ser tan desastrada? La bona intenció és prou. Te ho acabo d'explicar. De les bones intencions està l'infern empedrat. Que no estudie, respecta i prova de mano. Ara crida Rabachal, tal com havien quedat, i comencem el miracle. Perquè s'estem enrotllant. I ens van a tirar la bronca quan entrem. Ja veuràs. Crida i es comencem prompte. Rabachal, pots eixir ja? Hola, parella de llardes. Ja ho acaba de xerrar. Us comencem la partida. I el miracle. Re carai, no vull més bateries en ma casa, que estic fart de ciris i de pregàries, de dimonis i de sants. Un miracle cada dia en esta casa se fa, i el faig jo, que així sóc l'amo, que és com dir que sóc el cap. I eixe miracle respecta és procurar el menjar per a la meua família. I així s'acaba el romanç. Ni paraula de ciris, pregàries, dimonis ni de sants. Comencem ja la partida. Avui, quin xoc hem de jugar? El piqui pala. Què dius? Che, tu, ves a pasar fa. Què voleu? Jugar al bingo si encara no està inventat? Juguem al truc. Ne som tres, i pel truc faltaria que sigui uno més. Què vos jugueu? A que es quedem sense jugar. Si juguem alguna cosa, serà senyal que hem jugat. Jo propose el piqui pala i així, la tinc. Mireu-la. Com d'una forta parada vaig al pic a fer... volant. Un viatge entre el públic que s'ha posat a estamar.
igual se clava en l'escot d'una dona ben posada que se fuma algun xarao creent-se que és una va. Sempre has de ser el mateix. Este sí que és mal parlat. Parle bé i tot Déu manté. Vosaltres, que sou mal pensats, Ave Maria Puríssima! Quin tercer vos heu xutat? Respecta! Ui, el tens molt bé, ja ho tens tot fet. Menuts són. En part, ja ho tens tot fet. La cabeçada en sala, la cinta del dit davant, que fa un mes que està esperant-la. Ja les tens fetes, bagassa! Andrea, no tens el barre. Ningú cingla miragant, ni en sala de cabezada. Si els dos senyors se enteraran com s'acaba d'ascar, te ves cinglada tu i encabezat el teu cap. Respeta, ensenya a l'Andrea, que tampoc no sap parlar. Mírala a ella, i que graciosa! I tu, et dius talabardera? Ara me di menestral. I si no en tens, me repete tamenete amb un remal. No discutiu, que fallets. I el seu amic? Tu a callar! Des de casís i de casa, quantes bèsties has curat? Rosa, que no et trobes bé? Vine, el vaig a sanar. Tu eres sempre la primera per a mi. Seràs morral? Altres no poc paraules. Xica, que este menestral. Este xoc sí que m'agrada. Com es diu? Que pesada. Vidré, xoc de paraules. Joan, tu el Joan. no, en quan obric la boca, tots em diuen mal parlar. Clar, com està sempre entre bèsties, se li ha fet la llengua d'astral. I com me diuen pereta, filla de Pere el Manyà, vos promet que vos se lleva el vici d'estar sempre blasfemant. O amb el raspall de les saques, la llengua li has de rentar. Vaig a d'espai la pereta, filla de Pere el Manyà. Que com Rabachol se cal fer, t'ha de ferrar el forat per on tant parles i parles que d'oir-te estem tots farts. Cotorra, més que cotorra! Deixeu-me, l'haig de calfar. Espera, que esta cotorra tan sumisa ens estranya. Que mirar-la ja solete s'acaba de desplomar. Pereta, ets net? Desperta, fes el favor. Ai, pobreta meua, sembla que té febre. Veu, i fins està calfat. Rabachol, no te la Te menges. podria sentar mal. Pereta, com té, dona? Pereta, et trobes millor? Ai, Andrea, és que este home me té fregida la sang. Espera, pues la Mercè no viene provocar. Desplomada, calenta i ara fregida la sal. I se mete a rebaixar. Espera, no pot pensar. I per què en Llotavatois no feu parella de paus? Tal com l'amor li cal. Si vol menjar-te, que siga que de fora li caus. Millor que menja peretant dos i no cotorra fort. Ara, tu en tots els jocs de paraules guanyes el campionat. Se respeta. Què li has parlat? Tota la gràcia ho has soltat. Ara que estàs millor i tens coloret i tot, ala, doneu-vos un bes. No, que mentre vergonyetes amb tanta gent al davant. Meua Déu, bona gent. Mare meua, fort! Quina visió! Quin esglai! A que em toca desplomarme quan jo no havia poblat. De meua Déu, bona gent. Deixes de fer-nos por o te ferra tu també? Que la pau siga amb vosaltres. Bé, Crist, i quin entrinquell. Com saps tu que discutíem ni qui estava cine? Vitàdica, decidi, en seguici que no estés. Soc el seguici d'un sant, que és dir seguici de Déu, seguici dels flagelants, seguici dels penitents, seguici dels que seguim al pare Vicent Ferrer. Respecta, al joc de paraules, amb este no jugarem. Deixa't d'estar de romansos i digues prompte que vens. Vinc buscant un ferrador, és així? Però amb la melissa que té abans de parar de nit, que ningú de tots sabrem què vol dir este home. M'han dit que així hi ha un home de beques com ferrador d'ofici. Soc ferrador. Què voleu? A veurem, quin romancer. Ja aneu en 30 seguicis, que això ja ho sabem. Som acompanyants del mestre i pare Vicent Ferrer, que viatja a lloms d'un ase i tot el camí pobret ve coixejant.
Si va al lloc, com pot coixejar d'ell? És més bèstia el meu marit. Aigua brutó sí que és. Coixeja la sé, no ell. Calle vostè! Que corrons, que em fica de mala llet. Crec que eixa família tota s'ha coixejat ben revés. Resumint, ell ha de coixejar i s'ha de ferrar. Vostè. No callaràs? Això no s'ho creu ni ell. Tu gaulase. Allí està l'asse, germà Benet. Viu ací el bon ferrador? Viu ell i sa fillet. No em treu l'asse per ací. No, que al final no cabrem. I quin compromís tindrem si no se sap el cap? Qualsevol porta així l'asse, que Déu ja sabrà d'on l'hauran tret. Entreu-lo per ixa portada que en un llamp el ferraré. Però endugueu-vos a escafer! Ai, la mare de Déu! I quina boqueta que té! I quin geni també! S'ha enfadat el ferrador? Ell és així. Quin remei! Com sabeu vos el meu nom? Quin nom, xica? A què juguem? Este soy yo no el conec. Deus apega, tot s'apega. Fins que hi estuvem també. No m'estic enterant de res. Us explicar-nos què passa? Me batejaré en Remei i estic contenta de ser-ho. Remei busca molta gent i és per la gent que jo prego. I així m'oferisc a Déu i formant part del seguici del pare Vicent Ferrer, entre oracions i dijunis, fent camí a tots els indrets, curant malalts cada dia, me sent campana de Déu. Sembradora d'esperances, mareta per als xiquets, germana dels afligits, filla i bàcul per als vells. És un goig dur este nom, sent més que dir-se Remei. Carai, quina enciclopèdia! Com admira ese goig teu, si és que com dius, fas la vida que fan tots els penitents. Deixuplines i dixunis. Són festius consellers? Són moneda amb la qual compre cada dia este goig meu. Esta folla, respeta. Jo no l'entenc, Campar. El meu conseller i mestre és sempre el pare Vicent. És el pare Vicent el dominic? El de la set? Mai no heu oït parlar d'ell? L'altre dia, en el mercat, parlava de un blanquet. Jo també he sentit dir que és molt bon orador. No res. Mentre estan ferrant l'asse, el pare Vicent prega als amos de la casa amb un got d'aigua i un banquet on es poden descansar uns minuts. Que passi el pare Vicent, que humil, és esta casa, serà tan nostra com d'ell. Gràcies, ja vaig a buscar-ho. Sermó tindrem, Ampar. Per el com va contar l'Andrea, pense que no s'escapem. Si es frare i veu, amb esta polla serà tot un romancer. I si faig els de paraules, t'assegura que el de pres. I me passe per baix cama tots els que m'hi jugueu. Ampar, però si no t'ha de pres el teu paper, com vas a saber paraules tan difícils que solien ter? La pau de Déu amb vosaltres, bona gent, germans en Crist. Vos honoreu esta casa, que fins ara fou humil i que humil als vostres peus esperarà venir. Siga així, en nom del Pare, del Fill, de l'Espírit Sant. Amén. Tinga Sant Vicent aigua fresqueta. Sí, sembla que bevent al gall cau des del cel un doi fresc que reconforta quan es fatiga el camí. Tingueu este banquet i descanseu. Per a un banquet es trau vi i no aigua de la botitxa. Vols callar, Ampar, que et pot oir? Ampar té bon humor. Si és que tu tampoc calles encara que pergues el fil. Quina vergonya. No n'hi ha res que fer en ella. No, dona, el goig no es deu reprimir, ja que escampar-ho a tota hora al nostre entorn. Molt ben dit, Remei, que el goig és tresor i que allà el qui el té se'n riu. És per això que sóc pobra, aguantant el meu marit, el seu mal gènit constant, el seu mal parlat seguit
Qué manera de patir té la pobra Pereta. Pereta com un terrorà. Si vereu quan patisc. Possiblement ell no vol, i després se'n penedís. Ens costa tant reprimir-nos, som tan dèbils i mesquins, que necessitem l'ajuda i l'exemple d'aquell qui tenim prop, tu en este cas. Cuánta raó té, pare Vicent. Ai de mi, si és ell qui comença sempre, aquí tothom em maneix i em diu més que a pèl de fotja. I voleu que em calle? Sí, No ha de replicar-li? no. Les paraules són bàlsam o són verí, segons quines utilitzem. I és així que ens poden dur fins a Déu, si és que l'amor les presidís, o a l'infern es poden dur, si és que l'odi porten dins. La llengua és allò millor que les persones tenim. Ella diu amor, consol, diu pare i diu mare, i diu fill, diu germà, i diu net, i diu vida, i sol, estel, lluna, i diu milions de coses boniques. Diu esperança, i diu tint, diu perdó, flor, ocell, bes, poble, prec, llum, somris. Per dir-ho tot, fins diu Déu, que és allò millor que diu. A esta me la fille jo i en fem estamos així. Pues jo em quedo amb Benet i a veure qui guanya amb aquest so que ens hem inventat. La llengua remei és hàbit, igual com el que jo visc. Per la llengua se'ns coneix i per fora se'ns distinguís. Ella és blanca i negra, construís i destruís, segons l'ús que li donem. Ens separa o ens unís, segons vulguem fer-la d'astral o ni gasa. I heus així que allò important de la llengua no és el com, sinó el què es diu, que amb ella també es diu fem, pecat, traïdor, insult i malaltia. Odi, dona, paga, furt, blasfèmia, lladre, tarquim. Que amb la llengua sense fer se diu mort massa sovint. No cap dubte que sou a més de ser d'home. Jo hi le boté paraules. M'estic fent tan embolic que una cosa sortim clara. Tal com deia el meu amic, respeta, estirador, quan veníem cap ací, que això que fa la llengua, si vull saber el que dic, me'n tocarà estudiar-la. I no podré vindre ací a xuar a pic i pala, que és un joc tan divertit, millor que estudien estos i jo l'aprendré d'oir. Estudia en part, que per l'oir fan camins, no tant les paraules l'oir. Ja has de saber garbellar-les per no confondre els camins. Ves com ja t'ho dic? Fes-me cas en part. No aneixes paraules perquè jo parlar també no sé. Classe ja teniu ferrat. Bo, ja podeu seguir el camí. Rabatzol, bonferrador, Déu premiaràs t'obra teua i et donarà allò millor. Adreçant l'ànima al cel, camí de la salvació, que des d'avui el nostre asset, quan camina entre la pols i quan repiquen les pedres, sentint que ja no va coll, farà un gos del teu treball, que plaurà a Déu com a tots. Déu t'ho pagarà, germà. Déu és sempre generós. Un moment. Prou de paraules. Gràcies per tantes llaors, però jo llaors no en menjo. Mi Peret amb les llaors pot comprar una camisa i un delantal i un llipó. A mi pagueu-me amb moneda i deixeu-vos de llaors. Sé, tu, frare del dimoni, tu, xiqueta dels cordons, maleix la vostra estampa, que és un ardit profitós, aparentant que sou àngels quan sou uns estafadors. Calla, Rabatxol, fes el favor. No me calle, redell. Rabatxol, no et poses furiós. I com voleu que em pose? Calmat, sigues generós. Jo no treballe de bades ni per a Déu. Està foll. I esteu fent ara, redell? Ostres, ara sabreu qui sóc jo. Lasse, ell sol s'ha desferrat. S'ha desferrat. Serà bo. Pense, Rabatxol, que l'Ace t'ha donat una lliçó.
criatura de Déu, té més seny l'ase que el ferrador. Va morir una blasfèmia i l'ase es va fer blanc i tot seguit va expulsar les potes i va llançar bot a bot el casal nou que portava. És que li pesava molt, tan carregat de blasfèmia. La blasfèmia es veu de plom, que sempre ens du cap avall, com la pedra cau al pou, i com baixes a l'infern, llengua i veu, se les engolís un glob satan. Satan, eixe sí és bo. L'ase sol fon el vehicle, Déu és el conductor. Modera la teua llengua, penediste ferrador, i en vez de fer-la d'astral, fes de llengua llavor. No sé si ha sigut miracle, somni, carxó o expulsor, però promet anar endavant comportar-me un poc millor i garbellar el que dic i garbellar també el com. Mai haguera cregut veure-lo parlar així, com tots els que així estem, que ens ha deixat mut. Ostres, sí que és un miracle del pare Vicent Ferrer. Jo no he fet cap miracle així. El prodigi de Déu fon, i ho fa sense paraules. Déu vol fets, paraules no. Mireu com un simple en silenci ho ha fet tot. Són criatures de Déu, i a d'ell deben lo que són. Ell ens jutjarà cada qui, donant castig o perdó. Ell es dona un talent, i som els administradors. Però quan ens demane la renda no han de valdre raons. Tenim poc de temps, germans, i hem d'afanyar-nos tots. Perdó, m'afanyaré sant com puga. Haurem d'afanyar-nos tots, tant com s'han ficat les coses. Jo crec que no he fet ni brot. Us afanya, jo t'espere, que em canses i vull fer molt. L'ase, penitent! Què passa? L'ase, s'ha escapat! Se n'ha anat! Ave Maria Puríssima! Lo que faltava, senyor. No corregau tant, xalaos. Sí, crec que era de cartó. Respeta, estos no saben el papel. Perdoneu-nos les senyores, perdoneu-nos els senyors, però ens importa molt l'ase, que és ase miraculós. Sense ase no hi ha miracle, més que siga de cartró. Ai, perdona'm Sant Vicent, si blasfem i poc pietós, és barat altra vegada, que el miracle l'heu fet vos. Naturalment, amb el mèrit de les actrius i dels actors. Públic amable i guapíssim. Si tots doneu el perdó, promet callar 5 minuts. I ells també, que el que fa sense paraules és el miracle millor. Pregunteu-li si no a l'ase. Si ell parla, així ens callem tots. I si voleu aplaudir-nos, remei, millor que millor. Visca Sant Vicent Ferrer! Llista d'actors per ordre d'aparició. Remei, Ángela Casabán i Folgado. Remei. Raspeta, Guillermo, Chiva i Monreal. Jo crec que no tinc ni brot. Ampar, Empat, García i Rosell. Ara me menestrar. I si no té me respecte, també menestre amb un remal. Carachol, Javier, Tarazona i Ronda. Esto debía ser una casa. Veleta, Lucía, López i Llopis. Ave Maria Puríssima, quin tercer vos heu juntat? Andrea, Alba, Sanz i Navarro. I tu em dius Talavardera? Rosa, Sara, López i Llopis. Menuts són. Benitent, Eduard, Fita i Soriano.
ser Noel. I Sant Vicent, César, Bueno i Banya. L'ase que el ferrador. Bueno, volem dir-vos que els xiquets han guanyat el tercer premi del... I a premi individual, a part, ha guanyat el segon premi a millor actriu. I Àngela ha guanyat el tercer premi de la millor dicció i el segon premi de la millor dicció i el tercer premi de la millor actriu. Yo qué sé, tío. Yo qué sé, Pedro. ¿Qué sé?